Un dels principals avantatges de la impressió 3D és que podem imprimir els nostres propis dissenys. Per fer-ho, però, caldrà que aprenem a dissenyar. Tenim diverses opcions, diversos programes que ens ajudaran a fer dissenys en 3D. La meva proposta és utilitzar Tinkercad. És una aplicació que corre via web i ens ofereix una corba d'aprenentatge molt ràpida. Vol dir que en poques sessions ja podrem dissenyar coses molt interessants. Per fer-ho, caldrà que ens registrem en aquesta pàgina web. Però els nostres alumnes no caldrà que es registrin. Diguem-ne que els seus usuaris penjaran del nostre. D'aquesta manera no caldrà que gravin les sessions i que tinguin en compte totes les complicacions de carregar, guardar, sinó que tot això farà el propi programa per nosaltres. Anem a veure com funciona. Primer de tot ens haurem de registrar. Per fer-ho, si teniu un compte d'usuari de Google, doncs ja gairebé ho teniu fet. Simplement dieu que us voleu registrar amb aquest usuari, us demanarà la contrasenya i un cop fet això ja podreu accedir directament al programa. En el meu cas... Molt bé, fixeu-vos que ja estem directament en el lloc per crear dissenys i si volgués crear el meu propi disseny només hauria de fer clic aquí. De totes maneres, ara no m'interessa crear un disseny. El que m'interessa és crear una classe per tal que els meus alumnes hi puguin entrar directament i puguin dissenyar. Llavors aniré a la part aquesta d'ensenyar. Em diu que soc un professor i els he dit que sóc un professor i que vull invitar alumnes a les meves classes. Puc anar directament a les classes i crear una classe nova. Per exemple, jo li diré primer cicle Sagarra. Em pregunta de quines edats són i què treballarem. Creo la classe. Actualment ja tinc la meva classe creada, el que passa que no hi tinc cap estudiant. Per posar-hi els meus estudiants, entraré dins la meva classe i afegiré estudiants. Per cada estudiant em demana el nom i alguna credencial. Puc anar-ho fent damunt en un o puc enganxar una llista d'estudiants. Si utilitzeu el mateix criteri per tots els estudiants, serà més fàcil. Llavors, molt bé, suposem que ja tinc tots els meus estudiants entrats. Fixeu-vos que ara ja tinc els meus estudiants aquí funcionant perfectament. Com ho han de fer els estudiants per entrar a aquesta aplicació? Fixeu-vos, l'únic que necessiten és el seu nom d'usuari i aquest codi de classe. Jo vaig a suposar que soc la Cristina i que vull entrar amb el nom de la Cristina. Llavors l'únic que necessito és aquest codi, en aquest cas el motiu, i el que faré serà entrar a l'aplicació Tinkercad, tinkercad.com. En aquest cas, però, com que no tinc un usuari en correu electrònic, li diré directament que vull entrar a la meva classe. Abans li dic que sí i fixeu-vos, aquí diu unir-se a la classe i li faig clic. Quan li dic que em vull unir a la classe, em diu escriu'm el codi, que és aquell codi que havíem vist anteriorment, és aquest codi d'aquí. Com que ja ho tinc des del mateix ordinador, el puc copiar aquest codi, però si no el podeu projectar a la pissarra i els alumnes el poden copiar. Escric el codi, vaig a la meva classe i ara haig d'escriure el meu nom d'usuari. Si us en recordeu, era
Cristina Segarra. Un cop fet això, fixeu-vos que ja estic amb el meu usuari, en aquest cas estic com a Cristina, i ja puc crear un disseny nou. Anem a suposar que jo vull fer aquest cub. I ara aquí li canvio el nom i li diré cub Cristina. Molt bé, ara la Cristina ja ha acabat de fer el seu cub, no necessita guardar res, només simplement canviant el nom aquí ja em queda tot desat i ja puc tancar la meva sessió. Fixeu-vos que ara, si jo vaig a la meva classe, puc veure tots els meus estudiants que hi tinc i puc veure que la Cristina ha realitzat algun treball. Vaig a veure'l i puc veure que ha fet el cub Cristina. Perquè la Cristina penja del meu usuari. Si volgués modificar-lo o descarregar-lo així, simplement li hauria de fer clic.